La plantilla hem estat felicitats pel treball realitzat en el bescanvi de les participacions preferents. És d'agrair, però això és tot? No oblidem que a les oficines i fora d'elles estem rebent amenaces. Se'ns ha increpat lladres de corbata, xorissos, pocavergonyes, etc. És clar que la conjuntura actual i informacions esbiaixades i frívoles d'alguns mitjans de comunicació no ajuden per res, de manera que l'esforç i l'aguant que hem hagut de tenir ha estat extrem. I ara què? Hem de continuar amb el nostre treball, però amb un desgast important de la credibilitat davant dels clients i un deteriorament de la imatge de la caixa. Perquè no oblidem que la clientela s'ha forjat en les bases de la confiança que hem treballat durant anys. Ara, més que mai, les oficines necessitem suport. Cal que des de dalt es mogui fitxa. Cal una campanya d'imatge centralitzada en defensa de l'honorabilitat, professionalitat de la plantilla i la confiança de la clientela. Comissions Obreres ens hem dirigit a la direcció per denunciar tot un seguit d'actuacions que considerem inadmissibles per part de Desles. És inadmissible que s'augmentin les primes de familiars i personal passiu sense prèvia comunicació, així com la no comunicació de l'import de les mateixes, i més quan tant a la seva web com en la intranet segueixen apareixent els trams de 2011. De la mateixa manera, considerem inadmissible que s'hagin produït augments de primes de fins a un 20%. Comissions Obreres hem sol·licitat una explicació dels criteris que han pogut motivar aquest augment i que haurien d'estar recollits en l'acord marc entre Desles i la Caixa. Més de 300 persones van accedir el 2011 a la prejubilació i a la jubilació parcial, en concret més del 90% de les sol·licituds presentades. I ara què? En el gràfic podeu veure la plantilla actual per any de naixement. Comissions Obreres hem requerit a la direcció per començar a negociar un nou programa de prejubilacions i jubilacions parcials que permeti incorporar nous col·lectius.